que passi el mal temps i s'amagui lluny l'orgull. Fer-te feliç tot el que tinc, que sigui tan fort que et surti tot de dins. Tot seguit, preciós, viscut com si fos l'últim cop, seguint l'olor del segon vis, que estona és blanc, estona és gris, sembla ahir, quan se'n va el sol un tros enllà del riu. I neix i mor el que estimem, i estem aquí, tan plens d'ahir, sí, feliç. Tot el que vull, que no ploris més, que puguis obrir els ulls.